Quin series? Un cogombre de mar. Però això existeix. I tant, és una cogombre, però de mar. I tu què? Bé, la meva pel·li preferida sempre ha sigut La Sireneta. I una vegada bé, sovint em distresso de... M'agrada, no vull saber més. Bueno, doncs ara venen els nois que ens tocaran la